Hola, Cíntia. Hola, Neus. Hola a tothom. Benvinguts i benvingudes. Avui tenim a Salut Borràs, la nostra última dona d'aquesta temporada. Va néixer a Barcelona, concretament a la Vila de Gràcia, el 1878. La casa familiar de Salut era un punt de referència. Per aquí, Cíntia. La seva casa familiar era un punt de referència per als anarquistes de tota Europa. Els pares, Martí Borràs i Francisca Saperes, participaven del debat ideològic de l'època. Amagaven a la seva casa anarquistes perseguits i difonien els seus principis, entre altres, amb l'edició del periòdic Terra i Llibertat. Quina conseqüència va produir això? Aquest protagonisme va fer que les autoritats es fixessin en el pare, a qui van fer responsable i culpable de l'atemptat contra el general Martínez Campos. El seu pare, al no poder superar les tortures i l'angoixa, i es va suïcidar en la presó el 1894. Per què Salut i la seva mare, Francisca, van a ser obligades a casar-se? Dos anys després, el nou company de Salut Borràs, Lluís Mas, i el nou company de la seva mare, Tomàs Achieri, un marsellès que s'havia refugiat a la seva casa, van ser acusats d'un nou atemptat, el de Canvis Nous. Va ser llavors quan Salut i Francisca van ser obligades a casar-se per l'Església amb les seves parelles, si volien evitar que els seus fills anessin a beneficència. Ho van acceptar i tan sols unes hores més tard, totes dues dones es van convertir en vídues. Els ideals de Salut no la van fer defallir. A on va portar aquests ideals? Malgrat les desgràcies viscudes, Salut mai va renunciar a la lluita pels seus ideals. Ho va fer a Catalunya, a França i també a Mèxic, on es va unir amb el seu company Octave Jean a la revolució d'Emiliano Zapata. Què va succeir al 1911 i 1913? El 1911 va tornar a Barcelona, mentre que el seu company es va quedar a Mèxic i a Guatemala, realitzant viatges propagandístics de difusió de la Revolució Mexicana en nom de la Central Obrera del Món fins a la seva mort, el 9 de juny de 1917 a Mèxic. El 1913, Salut Borràs es va establir a París amb el seu fill i va treballar de modista, realitzant constants viatges entre França, Catalunya i Mèxic. Amb el triomf del franquisme, on es va refugiar Salut? Arran del triomf del franquisme, es va exiliar a França. Durant una sortida campestre, el seu fill va ser assassinat. Salut Borràs Saperes va morir el 11 d'agost de 1954 a l'Hospital de Pitié-Salpêtrière de París, França. Moltes gràcies, Cíntia, per les teves aportacions. Gràcies, Neus. Gràcies a tothom. Fins la propera temporada!